Un taller ben diferent és el que van fer dissabte a Tarragona sobre les muntanyes russes. Dins el cicle L'Estiu Jove, organitzat per l'Ajuntament, aquest taller anava adreçat a joves d'entre 13 i 14 anys. I van poder aprendre curiositats tècniques sobre aquestes atraccions i també van fer càlculs de les seves pròpies muntanyes russes, alhora que feien propostes de disseny de recorreguts i també de vagonetes. Tot plegat una bona manera de fer divulgació científica amb elements que podem trobar ben a prop de casa nostra. Una muntanya russa és una màquina molt complexa. Nosaltres la treballem a partir dels principis bàsics que els estudiants han rebut al col·legi i batxillerat, coses molt simples que són una miqueta de cultura tècnica general, és per això que aquest curs és de divulgació tècnica totalment, i també serveixen com a repàs de totes aquestes fórmules que el batxillerat o l'ESO ens explicaven i ben bé no sabíem com anaven perquè era molt avorrit tot. Aquí és on es veu, on s'apliquen i sobretot veure que tot això funciona.